Hola a tots, soc Víctor, de Sonaos de Crevillent. I avui anem a començar una sèrie dins de Tocant a l'Antigua, anem a començar una sèrie sobre els instruments de pua, val? El llaüt i la bandúrria. Perdó. Veurem algunes coses dels tocs tradicionals, de les formes de tocar, com per exemple variacions, estribillos i tot aquest tipus de coses. I res, anem a començar en uns estribillos molt coneguts de Jota, per aquí vas, per la zona del sud, i també anem a veure com es poden variar. Per què variar? Perquè esta música, si la considerem com una música viva, que encara es practica en algun lloc, hem de prendre la forma de tocar-la de forma viva, és a dir, i variant aquestes melodies, aportant sempre el nostre toc personal a la música, que és el que s'ha fet sempre, durant segles, en tot tipus de música. Cada intèrpret li aportava la seva part. En aquesta música no té per què haver cap diferència. També li podem aportar la nostra creativitat, sempre i quan estiguem dins del llenguatge tradicional, del llenguatge musical tradicional. Com podem fer això? Ara ho veurem. Per què? Per què podem variar? Per lo que estàvem dient. També, per l'altra banda, podem optar per no variar i per tocar les coses tal qual, els estribillos tal qual són. Sí, és una opció molt respectable, però jo dubte molt que això és el que feren fa un segle, per exemple, sonaos tradicionals. Cada sonao aportava el seu, per xicotet que fora, aportava el seu toc personal a cada part de la música. Anem a veure aquests estribillos. Anem a començar per una entrada de Jota, que ja la coneixem tots, segur. Això se repetiria, tal qual funciona un estribillo normal i corrent de Jota. Com podem variar això? És que després també ens donem compte que aquesta entrada la podem escoltar de moltes formes diferents. D'una forma aquí, d'una altra forma allà, un poc més allà se li aporta una altra cosa. Això és el que estava parlant de l'aportació personal de cada músic. És el que després ha derivat en que el mateix estribillo se toca de diferents formes en diversos llocs. Això no té per què tallar-se, aquesta cadena. Podem seguir aportant-li coses. Este estribillo el podríem variar, per exemple, d'esta forma. O eixa baixar, per exemple, del final. O, inclús, anem a veure si el toca diverses voltes, afegint-hi cada volta una variació nova, així se pot apreciar bé. Són adornos i variacions molt xicotetes de la melodia que ens permeteixen tindre un poc més de llibertat a l'hora de tocar-la. Un altre estribillo, també molt comú, perdó. Això és la
la forma més comuna de tocar-lo. Però ahí ja podem jugar més en la pua, d'una forma que moltes voltes els violinistes antics feien usar l'arc i doblaven molt les notes, els llaüts o les bandures també ho feien. Se pot escoltar en bastantes gravacions antigues. D'aquesta forma, este estribillo quedaria com estem avui. Sempre doblant totes les notes. També podem afegir-hi alguna nota més. O doblant també la part del baix, la part del baix, la segona part. Fem això. Hi ha moltes formes de variar i d'enriquir les melodies, que no siga sempre tocar exactament igual. I un altre estribillo també. Per cert, estem tocant tot en la. Luego passaríem a un altre tono i ja està, no passaria res. El que deia, l'altre estribillo. I això repetit, com un estribillo normal. Ho podem variar. Hi ha també moltes formes diferents i opcions que podem triar. Jugant en dobles cordes, jugant en doblar les notes, jugant en fer trèmolo o no fer trèmolo, jugant en terceres, podem fer moltíssimes coses. I tot això està dins d'aquest llenguatge tradicional, popular, que se feia servir normalment per a tocar aquesta música. El que passa és que, d'alguna forma, avui en dia ens hem acostumbrat a tocar cada estribillo tal qual està escrit, sense canviar ni una nota. Ja si li canviem la nota ja pensem que aquest estribillo no està ben tocat. No, aquesta mentalitat, jo crec, o nosaltres creiem en els sonadors, que no és l'adequat per afrontar-nos a la música tradicional. Tenim que obrir un poc més el cap i intentar ser més oberts en aquest sentit, fer més variacions i intentar que no tocar dos voltes la mateixa cosa igual, d'alguna forma. És bastant més complicat, és un tema molt complicat per explicar-lo aquí, en un vídeo de 10 minuts, però ja us dic que aquests vídeos són xicotetes mostres de lo que se pot fer en aquesta música, com us podríem enrotllar molt més en el tema de les variacions i de com fer-les i de quins recursos poden tindre, d'ornamentacions, quines utilitzar. Hi ha una infinita d'opcions. I fins aquí el vídeo d'avui i, com sempre, esperem que vos hagi agradat. Gràcies.